Anem a recordar, aquí tenim un supòsit que és IT, incapacitat temporal per malaltia comuna, en castellà seria enfermedad comuna. Tenim el cas pràctic d'en Miquel Mascaró, el seu mes de gener salari mensual, la part proporcional i base cotització contingències comuns, 1.400, no té hores extra, per tant, contingències professionals, 1.400. I ara això serà la base reguladora per calcular les prestacions i en aquest cas tant si és de comuna com accident de treball. No? Aquí tenim. Ara ja anem a veure, seguim això mateix. No? Vale, doncs, suposant que el mes de febrer, dia 10, se posa malalt en Miquel i es dona d'alta dia 20. Té una base de cotització, mos ho diu s'anunciat, el mes de gener de 1.400. Eh? Perquè hem d'agafar el mes anterior a la baixa. Total de dies de baixa per malaltia comuna. Des de dia 10 fins dia 20. Molt surten 11 dies. Que hem de tenir en compte en el cas de malaltia comuna? Començarà a cobrar la baixa a partir del dia que fa 4 que estigui de baixa. Els tres primers dies no se cobren. Per tant, si m'ho han sortit 11, hem de llevar els tres primers dies. Per 10, 11 i 12 són aquests tres primers que no té dret a cobrar prestació. Eh? I quan m'ho queden, des 13 en el 20, i dins aquest dia es cobrarà doncs, el 60% de la base reguladora. Perquè la normativa, fins dia 20, que estigui de baixa, cobrarà el 60%. I doncs, seguim el procediment, teníem que ara, bé, en comptat, són 11 dies que està de baixa. La base de cotització, 1.400, entre 30, recordeu, sempre dividirem en aquest mòdul, no? I amb el curs diària, que hem de fer ara? Idò? Si ja sabem el 60% de dia 4, en el dia 20 cobrarà 60%. En el nostre cas, seria ara, veiem aquí, que d'aquests 46 diaris, és aquí on ara hem de fer, hem de passar a 60%. Per tant, serien 28 euros per dia. En redondejat. Total de dies de baixa a cobrar, eren 11, llevam els 3 que no cobraré, perquè és una malaltia comú, queden 8 dies de febrer i que cobrarà? Doncs aquests 8 dies ho multiplicaríem per el que entrec, que és el 60% d'una base reguladora diària. Aquí ho tenim separat. Total de cobrar de mes de febrer per dies de baixa. La prestació 8 dies per 28, per tant, 224. Total de rebut de salari del mes. Aquí hem de tenir en compte que no va estar malalt tot el mes. Per tant, cobrarà els dies abans de 1 en el 10 i llavors a partir del 20 també va fer feina.